Què vols que et prepari per sopar? Una truita de patates. Has dit truita de patates? Sí. Hem de parlar. Ostres, carinyo, quin mal rotllo. Saps que aquesta és la frase més temuda per les parelles després de "això no és el que sembla"? No l'hauries de dir si no estàs convençut de... Amor, a que no saps què faré aquesta nit per su... Su... Ah. No és el que sembla. No és el que sembla! Però què fas, No, no et preocupis. Amb un arròs ja farem. Has dit... arròs? Yeah.